Parlem de vacances, si és que les vacances són avorrides, ara ho sabrem, en Pep Castellano, perquè presentem el llibre diari d'unes vacances avorrides, publicat per Edicions Bromera, i ha sigut un llibre que ha estat finalista en el Premi Narrativa Infantil Vicent Silvestre. Pep, un any més. Un any més, més content que un gínjol, què diuen? Que un gínjol, que diuen al teu poble. Molt content, molt content, sí. Les vacances poden ser avorrides. Les vacances poden ser avorrides. Les avorrides només són les de les persones majors. Ah, però de vegades si eres preadolescent, com és Marta, que és la protagonista de la meva història, i te fan anar de vacances en contra de la teva voluntat, havies pactat amb la teva mare, anar de vacances a la platja, amb els teus amics, ja tenies els teus plans fets i tot, i de sobte ta mare te diu, no podem anar a la platja perquè estem en crisi i l'apartament a la platja és molt car i llogarem una caseta perduda en la muntanya. I vas a una caseta perduda en la muntanya en la sensació de que t'avorriràs i arribes allí i no hi ha res i damunt no hi ha wifi, no hi ha connexió a internet, les vacances se presenten molt avorrides. I què troba Marta? Home, vull dir, quan no hi ha internet no tens més remei que buscar-te la vida. I això és el que fa Marta, sense voler buscar-se la vida, i al final jo crec que no es pot, no es pot desvellar, no? Però crec que no seran unes vacances tan avorrides com ella pensa a priori. Estic com te trobaves a Marta i li dius de les vacances? Com va sorgir? Va sorgir perquè nosaltres tenim una casa, jo sóc d'Albocàsser, com saps, i tenim una casa a Albocàsser i allí no tenim tele. Ni tampoc tenim wifi, ni tampoc procurem... Pues és que estàs dient que és una zona de vacances avorrides. No, no estic dient això, però la nostra filla ja és gran, però de vegades han vingut fills d'amics que són més jovens i s'han quedat sorpresos de que pugui haver una casa en el món real que no tinga wifi, que no tinga tele. I a partir d'ahir va sorgir el que per a nosaltres és una cosa normal, voler desconnectar en vacances, per als preadolescents és una barbaritat molt gran, tindre una casa sense connexió a internet. I com te trobaràs a Marta? Marta és que és una persona, és un personatge, quasi és persona que m'acompanya des de fa molts anys, d'una manera o d'una altra, quasi sempre Marta és la protagonista de les meves històries, perquè és el nom de jugar de la meva filla quan era menuda. Quan la meva filla era menuda, que li diuen Alba, no li diuen Marta, li agradava molt jugar als restaurants i ella sempre volia ser la cambrera i li havien de dir Marta, sa mare havia de ser la clienta i li havien de dir Susana, jo havia de ser el cuiner i m'havien de dir Paco. I el seu nom de jugar era Marta i com jo els llibres sempre els he fet pensant en ella, doncs, per això li fiqué sempre Marta i la canvie de cognoms i d'històries i d'aventures, però crec que en el fons sempre acaba contant la mateixa història, la d'una xiqueta que li diuen Marta. I llibre finalista a un premi tan important com el de narrativa infantil Vicent Silvestre, que és finalista i se recomana a la publicació. Sí, estic molt content, ja t'ho dic, més que un gínjol, perquè avui en dia no és fàcil que te publiquen un llibre i publicar-lo, a més, sent finalista d'un premi, doncs, per a mi és un goig molt gran. Però sí. No te pots queixar, No me queixe, no me queixe. Sí. Me volen molt, les persones que editen llibres a aquest país me volen molt i m'estimen i quasi sempre acaben publicant allò que escric. I ara què estàs preparant? Ara estic preparant una altra cosa, en aquest cas no serà una xiqueta, serà un xiquet, perquè ara tinc un nebot que li diuen Pau, i potser ara vinguin històries de Pau. De Pau. Sí, i és una historieta pensant en el meu nebot. Sí. Exacte. No són vacances avorrides, però sí que hi serà el Bocàsser per ahir. I serà, suposo, que l'entorn, indirectament sí, segur. Bé, mentre arriben les aventures de Pau, quedem en les de Marta i este diari de vacances avorrides. Pep Castellano, ha estat un plaer conversar un any més a la Fira del Llibre, portant una novetat que ha sigut finalista en el Premi de Narrativa Infantil Vicent Silvestre, que ha estat publicat per Bromera. Gràcies. Te trobem en Pau l'any que ve. A veure si és veritat, ojalà. Tant de bo. Gràcies.